Bon dia, avui us volia parlar sobre l'editorial Tigre de Paper, que ha nascut va néixer de Cooperativa COP21 al 2011. Ha publicat 90 llibres, dels quals jo en tinc ben poquets, 5 concretament, i el seu objectiu, entre molts d'altres suposo, és desenvolupar l'esperit crític, teixir xarxes de col·lectivisme i fomentar l'àmbit literari català. Escriuen de tot, novel·la social, biografia de lluites, assaig i poesia. Si voleu saber més concretament què publiquen, doncs a mi el llibre que més m'ha impactat i més m'ha fet canviar el xip ha estat En defensa d'Afrodita, que és un assaig que parla sobre la monogàmia, les relacions obertes i com el capitalisme ha inculcat aquestes idees. I és una lectura, de veritat, molt necessària. Llavors també m'he llegit i tinc La bossa o la vida, que parla sobre el canvi climàtic i el capitalisme en aquest cas, feminisme per al 99%, i m'estic llegint ara mateix uns quants llibres que... Too much. Per què tinc tants llibres? Doncs Tigre de Paper té un mètode de subscripció bastant xulo, que és que tu t'arriba sempre la possibilitat de triar entre dos llibres i tries un dels dos, pagues només pel llibre, en rebràs 10 cada any i crec que tens un 15% de descompte en tots els llibres. I això, només pagues pels llibres, et compromets a adquirir 10 llibres, dels quals sempre podràs triar entre dos. I això és una cosa maca. Però, atenció, hi ha una cosa que jo estava fent el vídeo i m'ha arribat un correu de Tigre de Paper que és molt xula. Ara mateix tenen 400 subscriptors i amb tota aquesta merda que està passant, doncs necessiten arribar a 500. Per això fan una campanya i aquí entro jo a títol personal. A mi no em paguen per fer aquest vídeo, però faig aquest vídeo perquè m'agrada Tigre de Paper, perquè m'agraden projectes com aquest i a títol personal decideixo invertir el meu temps en coses que considero bones per la societat i de veritat això crec que és una. Llavors totes les persones que es subscriguin tindran 3 llibres, ja de per si, del free, més una revista de Catarsi Magazine. I a mi, personalment, si posava comentaris que heu vingut per Pau Acedo, que ho podria posar qualsevol persona, doncs em regalaran un llibre. A mi em fa il·lusió. I la veritat que sabeu que sóc propens a regalar aquests llibres si no me'ls llegeixo o si ja me'ls he llegit. Ara vindrà Sant Jordi, doncs també estava preparant alguna cosa de regalar llibres. Us animo tots a que us subscriviu i, bueno, a que llegiu molt i que feu volar la ment. Moltes gràcies per la vostra atenció i confiança. De veritat. Us ho dic de veritat.